Avui ens hem reunit el que seria la comissió que hem anomenat de recursos i organització, que l'objectiu d'aquesta comissió és intentar minimitzar els efectes de la mesura que volen aplicar, que és la reducció del capítol 1 en 1 milió d'euros. Hi havia tota una sèrie de material que nosaltres vam demanar amb anterioritat a la reunió, que eren imprescindibles per a la reunió. Part d'aquest material no ens ha arribat. Una part ens va arribar ahir, altres aquest matí a primera hora, a les 9 del matí, no hem tingut temps de treballar-ho bé. Llavors també ens ha sorprès que no ha vingut a la reunió el regidor de Recursos Humans, o sigui, ha vingut sol com a regidor el d'Hisenda, el senyor Jordi Mas. Portàvem 8 mesos esperant el funcionament d'aquesta comissió, que ho van signar per escrit el mes de març, i ens trobem que l'estem fent avui la primera reunió efectiva, i el dia 5, que és el dimecres de la setmana que ve, ja volen fer una primera presentació del que seria el pressupost de l'any que ve. O sigui que anem en contrarrellotge, però a més no hem pogut establir una propera reunió perquè ens l'ha de dir el regidor de Recursos Humans, que avui no hi era, però d'altra banda ens informa que ens havien dit a l'anterior reunió amb el batlle i amb els regidors que el capítol 2 de serveis de despesa ordinària havia baixat un 40% en les diferents partides, que sembla que és així, però avui ha vingut l'interventor i ens ha dit que en general, respecte al pla d'ajust que havien presentat ell, s'ha pujat. O sigui que aquí ens falta informació, perquè clar, per una banda ens diu que han rebaixat un 40%, que no es pot tocar més, però l'interventor ens diu que ha pujat. El capítol de subvencions que es donen a les entitats, també, el capítol 4 també ha pujat. Llavors, clar, aquí no sabem què és el que ha passat. El regidor no s'ha presentat i a més hi ha hagut un tema que està la gent bastant molesta, perquè l'endemà del ple s'han obert 5 expedients disciplinaris greus per uns fets que van ocórrer el mes d'agost i s'han comunicat justament a l'endemà del ple, el qual també, entre ells, el d'un delegat sindical. Llavors també això ha causat una mica de sorpresa i d'indignació que no hagi vingut el regidor, perquè una de les coses que també podíem haver aclarit amb ell és el que ha passat, perquè es comunica l'endemà d'un ple amb les incidents que va haver-hi, una cosa que va passar el mes d'agost. Dintre de les dues associacions, ells des de bon inici ens han dit que l'opció de l'ERO no són partidaris, però l'han posat sobre la taula. És com una mica, o sigui, la tens allà una espada de Damocles que t'està dient o acceptes això o l'altra opció encara és pitjor. Però també ens consta això, que s'estan fent moviments amb les regidories i departaments per intentar buscar reduir el capítol de despeses i d'aquesta manera que els diners que falten per quadrar el pressupost siguin menors i llavors que el que haurien de posar de les nostres butxaques dels treballadors també sigui menor. Nosaltres, tot el que no sigui una cosa que vingui per imperatiu i legal, no ho acceptarem, perquè ja hem fet força sacrificis. Portem 3 anys de congelacions, portem totes les reduccions del 5% amb el Zapatero, portem totes les mesures aquestes que comentàvem del decret del Rajoy del juliol. Aquí internament va renunciar a 400.000 euros als treballadors d'aquesta casa de mesures d'aquí, de l'equip de govern d'aquí, o sigui que no podem fer més sacrificis. Tenint en compte també que hem passat, des que ells estan governant, d'una plantilla de 454 treballadors a avui comentaven que hi havia 340 i pico, o sigui que ja hem fet tots els sacrificis que havien de fer. Si no quadren els diners, que els busquin d'una altra banda, però que al capítol 1 nosaltres no tocarem ni zero acomiadaments i zero reducció, perquè no ho acceptarem. Tenim propostes de millora dels ingressos, propostes de reducció de despeses, però darrere de tot això hi ha d'haver una voluntat política. Si tu no tens voluntat política de moure diners d'una banda a l'altra, de reduir subvencions o de reduir prestació de servei, totes les mesures que fem no serviran per res. La mesura que han proposat és divisòria de la plantilla, cosa que també mai ens havien trobat. Sempre havien fet una cosa més homogènia per tothom i ara hi ha una proposta sobre la taula que afecta a una... Llavors, la resposta ha estat tota la contrària. Hi ha hagut més unió que mai, la gent està molt emprenyada, molt indignada amb tot això. I llavors, mesures que hem comunicat, si no tira això endavant, nosaltres, avui hi ha hagut una junta de govern local, hem vingut aquí a xiular els regidors, hi havia bastant gent aquí aquest matí per reure'ls. Tota l'agenda institucional del batlle l'anirem seguint, és a dir, on ell estigui, estaran treballadors recordant-li que de la nostra butxaca no sortirà ni un euro i veurem com acaba tot això.